La centrada de Messi, molt tancada, Piqué, gol! Gol de Gerard Piqué, el central, amb ànima de davanter. Piqué, lideratge indiscutible a la gespa, lideratge indiscutible fora de la gespa. Gerard Piqué, valent, quan parla ho fa clar i català, i està completant una temporada descomunal en defensa, però si cal ajudar en atac, doncs ajuda, perquè per això és un central amb ànima de davanter i es diu Gerard Piqué. La centrada impecable del petitó de Lionel Messi. La rematada de cap de Piqué per empatar el partit. 40 de la primera. Barça 1, Rayo 1. Doncs Merero López que xiula, va cap a la pilota Messi. Gol! Gol! Del millor de tots, del 10 del petitó de Lionel Messi, per completar la remuntada del Barça. Dimitrievski s'ha llançat a la seva dreta, Leo Messi s'ha apropat a la pilota, xino-xano, i amb dolçor i tranquil·litat l'ha llitat a l'altra punta de la porteria. Gol del Barça, gol de Messi, 7 de la segona, Barça 2, Rayo 1. Dembélé a l'extrem, Dembélé encara al defensa, la centrada per Luis Rakitic darrere per Luis, gol! Del depredador per tancar el partit al Camp Nou. Excel·lent la jugada de combinació del Barça i excel·lent la pausa, la lucidesa i la capacitat de connectar amb els companys d'Ivan Rakitic. Dembélé que apareix a la dreta, Dembélé que encara la posa enrere per Luisito Suárez amb Rakitic, i Rakitic des de l'interior de l'àrea petita, molt intel·ligent, aquell punt de pausa la dona enrere perquè Luis Suárez marqui el tercer. Gol del Barça, gol del depredador, gol del nou, Barça 3, Rayo 1.